dirigir unes paraules als meus companys, en primer lloc i després als candidats. A tu, Montse, que malgrat no has pogut assistir a totes les sortides que voldries, m'ho he passat molt bé amb tu. Rosa Maria, gràcies per les estones que m'has fet passar. Has estat una gran pubilla. Laia, amb tu hem rigut, ens hem enfadat i hem estat tristes, però malgrat tot el que recordaré seran les bones estones. Les paraules de la Paula, és el torn d'escoltar el nostre hereu comarcal, l'Albert Prats. Endavant. Bé, molt bona nit, autoritats, molt bona nit, amics del pubillatge, i molt bona nit, palafollencs i palafullenques. Bé, abans de començar el discurs purament de comiat dels representants palafollencs, m'agradaria fer un petit incís que fa tan sols 2 dies vam celebrar la nostra Diada, la Diada de Catalunya. Dins dels molts actes que hem tingut l'ocasió d'assistir aquest any, com el de la Diada de Catalunya mateix, vaig tenir l'ocasió de sentir un fragment d'un poema que realment vaig trobar molt interessant i m'agradaria llegir-vos. És un fragment d'un poema que es diu Plany per Catalunya i que és de mossèn Climent Forner. Són tan sols 6 versos. Diu així, diu: cal declarar la guerra de la pau i batre'ns a pit nu i ull viu amb totes les armes invencibles de l'amor. Mai no serem, si no som, lliures. Mai. Que els sords ho sentin i que els muts ho cantin. Mai no serem, si no som lliures. Mai. Bé, i en representació del Foment d'Exposicions Catalanes, la Pubilla de Catalunya, la Pilar Moles, ens dirigirà unes paraules. Bona nit, autoritats, membres del Foment, pubillatge i bona nit, Palafolls. Bé, en primer lloc, m'agradaria comentar també, com ja ha fet l'Albert, doncs que aquesta setmana i aquesta proclamació està emmarcada dintre d'aquesta setmana que ha sigut la Diada Nacional de Catalunya i per tant doncs, crec que és un marc molt ideal, un marc on el sentiment de nacionalitat aflora especialment i per tant un bon dia doncs, per realitzar aquesta trobada de tradicions i de cultura catalana. Bé, ja parlant una mica més del pubillatge, m'agradaria dir-vos una mica què significa per mi el pubillatge. Jo crec que el pubillatge són un conjunt de moltes imatges, un entramat de centenars d'imatges que formen aquesta Catalunya unida, plural i rica que tenim tots plegats. Per mi, cada una d'aquestes imatges són tots els pobles que formen el pubillatge, són tota la gent dels seus pobles i sobretot tots els representants del pubillatge d'aquestes viles. Bé, m'agradaria dir que cada una d'aquestes imatges és molt enriquidora, ho és tant com cap altra. Però bé, hem de tenir en compte també que no tots els pobles de Catalunya tenen pubillatge, que encara hi podrien haver moltes més imatges d'aquestes. I per tant, doncs, dir a l'Ajuntament també que no tots els ajuntaments volen dedicar aquest temps al pubillatge i tampoc tot el jovent vol dedicar hores doncs, a les tradicions catalanes i a la cultura per molt que se l'estimin. Aquestes paraules de la nostra pubilla de Catalunya i abans de descobrir qui serà la nova pubilla i el nou hereu de Palafolls, demanaria unes paraules de les 4 persones que avui acaben la seva tasca dins del pubillatge. Per tant, que comenci qui vulgui. Qui s'anima? L'hereuet. Bona nit, palafollencs i palafollenques i hereus i pubilles d'arreu de Catalunya. Avui és un dia especial per mi, que espero no oblidar. Ara fa un any vaig sortir escollit hereuet de Palafolls. Llavors no sabia ben bé on em ficava, ni què era això del pubillatge. Ara ja ho sé, i és ben senzill. La paraula pubillatge no només significa representar la cultura i les tradicions del teu poble, sinó també vol dir fer amics, conèixer pobles d'arreu de Catalunya i passar a la pubillatge d'arreu de Catalunya. Soc la Laia. Bé, fa un any em van nomenar pubilleta del meu poble i ja m'ha arribat l'hora de deixar la meva banda. M'he passat molt bé i em guardaré dins el meu cor un gran record. He intentat representar Palafolls el més bé que he pogut, amb companyia de la dama, la pubilla i l'hereu, però sobretot el meu hereuet.
Ha estat molt divertit, sobretot quan t'he posat idees de faixa. Quina feinada que hem tingut. Hola, bona nit a tothom. Moltes gràcies per haver vingut i voler acompanyar-nos a la nostra festa. Aquest any ha estat molt especial. Encara que no he pogut anar a moltes sortides per motius de treball, les experiències que he viscut m'han servit per conèixer-vos a vosaltres. Sincerament, he après moltes coses i aquesta experiència serà inolvidable, us asseguro. He de donar les gràcies a molta gent, entre elles a la iaia i la tieta per fer-me el vestit, a la Paqui per acompanyar-nos a totes les festes i preparar això, als meus pares i, per últim, sobretot avui, als pares de la Pubilleta i de l'Arauet i el meu nòvio per preparar tota la festa. Moltes gràcies. I sort als candidats i res més. Bona nit. Passem el torn ara a la Montserrat Villaclara, dama de Palafolls 2007. Bueno, jo no m'he preparat gaire res, però improvisaré. Bueno, moltes gràcies, encara que he sortit poquet. Espero que ara que em torno a presentar sortir una mica més i conèixer-vos tots vosaltres. I dir, bueno, que les poquetes vegades que he pogut sortir m'ho he passat molt bé, he vist el bon rotllo que hi ha, el que n'hi ha dins i tot. I bueno, i dir que moltes gràcies a la Paqui, als pares de la Pubilleta i de l'Arauet, i bueno, que moltes gràcies per tot i a veure què passarà aquesta nit. Merci. M'agradaria trobar-me dins l'aire que respires per un moment. M'agradaria trepitjar terra en ferm i tu al meu costat. El meu reflexe dins dels teus ulls